Bé, noies, agafarem ara els últims 5 capítols de la novel·la per anar-la tancant. Comença el capítol 10, a la pàgina 269. Fixeu-vos en aquests paràgrafs. El primer, parlant de la seva relació amb l'Esteve Plans. Potser no he sabut mai ben bé com era l'Esteve Plans. Quan tens molt a prop una persona durant tants anys, se t'esborra la imatge per culpa de la proximitat. I mireu quina convivència més estranya com a matrimoni que hi havia entre ells. Següent paràgraf. Però llavors vaig descobrir que, malgrat l'enorme distància que ens separava, en un camp ben concret les nostres forces s'igualaven. Ell era gelós i jo no l'estimava gens. En les nostres baralles, sovint orquestrades amb trencadissa, jo mai no perdia el control. Una vegada vaig perdre dues dents que ara porto postisses. Veure'l sofrir no em commovia gens. Tampoc no m'agradava. Per tant, hi ha per part d'ell una actitud molt possessiva i gelosa, per part seva una actitud distant i freda de no estimació, però així, d'alguna manera, perpetuen una convivència complexa i difícil. Anem avançant, ara ja la tenim doncs, situada en el matrimoni. Vull que agafeu la pàgina 277. Ja us he comentat doncs, que ella quedarà en estat de l'Esteve, tot i que l'Esteve està promès amb una altra noia doncs, de l'alta burgesia barcelonina, i Carola només és l'amant, però, coses de la vida, Carola quedarà embarassada. I diu, 277, l'Esteve intenta que avorti, però ella té clar que no ho farà. 277, el penúltim paràgraf. Era el dia de Santa Rosa i vaig decidir que es diria Rosa, la nena, quan neix. Durant l'embaràs havia imaginat que seria un noi, però quan vaig saber que era una noia em vaig tranquil·litzar. A una noia li és molt més fàcil agafar qualsevol drecera i començar a viure. Vaig pensar que a la meva família les dones havien engendrat dones i després havien desaparegut. La persegueix, l'acompanya, aquest pensament. Jo no desapareixeria per a la Rosa, però amb el temps aquella coseta arrupida com un conill escorxat, tan meva, seria una dona que jo no podria estimar. Fixeu-vos ja, per tant, quin és, com marca ja la relació d'ella amb la seva filla. És evident que això ho està escrivint des de la distància en el temps, és a dir, des de la vellesa, però les relacions afectives són complicades en aquesta protagonista. Continuem. La pàgina següent, 281, fixeu-vos que ja ha tingut la criatura, per tant, ja la nena ja ha nascut, i l'Esteve, després de diverses baralles, d'encontres i desencontres, d'haver-se trobat i retrobat, etc., decideix abandonar la prometença, vull dir el noviatge, amb aquella noia de la burgesia, i decideix finalment casar-se amb Carola. Li demanen matrimoni i estan a punt de casar-se, hi ha un mossèn doncs, que els hi arregla els papers, i a la pàgina 281 hi ha un diàleg, diu, on te van batejar? Li pregunta el mossèn, Sèiem al voltant de la taula del menjador, a casa meva, al carrer d'Aribau, la casa, el pis que li ha pagat o que li ha comprat el propi Esteve. A Sant Pere de les Poeles, ja ho hem llegit en un fragment anterior. Van cremar el registre l'any 9, va dir mossèn Convalia. Li demanaré al rector que em faci un duplicat. Estàs segura que ets batejada? L'Esteve va intervenir. Pregunti-li com se diu. Llorença Torres no deu ser el seu nom. Mossèn Convalia no es va immutar. Com te dius? Carola Milà. I què més? Res més. Com? Res més. I el nom de la teva mare? Milà és el nom de la mare. Mai no he sabut qui era el meu pare. Aquest desarrelament que la porta a ser lliure i a no lligar-se amb ningú i a buscar el seu benefici i el seu propi profit per damunt de tot, es fa bé. Continuem avançant en la història i ara vull que agafeu la pàgina 297. Es casen, evidentment, ella viu una vida de luxe, d'acord? El matrimoni és l'entrada, la porta d'entrada a aquesta vida regalada, una vida fàcil, una vida de família benestant, de matrimoni benestant, i tenen una casa, la casa al carrer de Claris, recordeu que també el vam resseguir en la nostra sortida i fins i tot vam fotografiar cases, i bé, en la meitat de la pàgina diu la casa nova, una casa que ja no existeix al carrer de Claris, que ara en diuen Laietana, era una casa de tres plantes,
L'Esteve sempre ha tingut deliris de grandesa, va comentar l'àvia, perquè entra la família Plans i és una família de moltíssima gent, de moltes branques, i tots estan units en certa manera. No és que hi hagi una relació molt, molt afectiva, però sí que són un clan familiar. I l'àvia és la que presideix aquest clan. És clar que també és una manera de tenir-te controlada. Amb una casa així, amb tanta gent de servei, no hi ha manera de viure pel teu compte. És clar que tu no sembla que en tinguis massa ganes, però si jo fos de l'Esteve, no em fiaria de tu. Un dia la faràs sonada. És d'alguna manera l'àvia, que és una dona doncs, ja experimentada en la vida, li endevina les intencions. Passem al capítol 12, amb la pàgina 309. Fixo en aquest començament, en aquesta introducció de novel·la picaresca, que diu: on contaré com l'atzar va fer que em quedés sola a Barcelona. Ja ens estem acostant a l'època de la guerra, als anys 30. I l'atzar també va posar al meu davant l'home més bo que he conegut sobre la terra, el més bo, el més noble, el més valent, el més temerari també. Per això la seva vida va ser tan breu. L'atzar també me'l robava i em deixava presa d'una soledat esfereïdora. Donaria tots els anys de la meva vida pels 2 anys escassos que vaig viure amb ell. Únic amor autèntic de dona madura, no de joventut, de dona madura, el que va viure amb Benito Garrido. Recordeu que és un lluitador republicà i que el coneix perquè s'apropia de casa seva. És a dir, sabeu que moltes vegades hi havia expropiacions quan ella es queda sola a Barcelona mentre tots han fugit i se n'han anat doncs, per no passar la guerra a la ciutat, que és una ciutat de les bombes. Doncs un bon dia entren a casa seva, a aquesta casa tan luxosa del carrer Claris, de un edifici de 3 plantes, i entren i s'apropien de la casa per fer-ne un hospital de campanya. I ella no hi posa cap resistència perquè queda sorpresa, queda corpresa per la bondat, la generositat, la franquesa, la convicció d'ideals. Sempre, com en Feliu Tobies, la trau aquests homes que defensen i lluiten pels seus ideals. En el cas de Feliu Tobies era un jove anarquista, en aquest cas és un jove republicà i socialista, comunista, per dir-ho d'alguna manera. Diu: m'agradava explicar-li, sóc en el segon punt i a part de la pàgina 311, que aquella tarda, mentre jo intentava travessar la plaça de Catalunya entre ratxes de trets, no podia imaginar que un d'aquells dispars, que una d'aquelles bales que xiulaven tan a prop... Benito m'interrompia rient. Si ho hagués sabut que passaves, m'hauria enfilat a la cuixa d'aquella dama de marbre que tenia al davant, s'està referint a les escultures de plaça Catalunya, i hauria cridat: atureu-vos un moment, que passa la meva dona. I tots, fins als bons nois de la FAI, s'haurien aturat per deixar-te passar. I jo m'hauria acostat a tu i t'hauria dit: Benito Garrido, per servir-la. M'encomanava la rialla, una rialla que es vendia a la por. Però marxa, marxa al front, i arriba un moment que ja no torna. I ella cau en un dels moments de més desesper i de més soledat, més d'amor trencat. Final de la pàgina 323. Vam evacuar l'hospital, que és la seva pròpia casa, el dia 20 de gener, quan ja s'acaba la guerra i les tropes franquistes entren a Barcelona. Estan a punt de fer-ho. Jo vaig acompanyar l'última ambulància fins a Santa Coloma i després me'n vaig tornar a peu. La Carme Albanell, és una companya en l'hospital, va intentar convèncer-me que seguís endavant, que era evident que en Benito no vindria a buscar-me. Però ella tira endavant i ho fa a peu, vol tornar a Barcelona, sigui com sigui, encara que sigui perillós, perquè encara té l'esperança que hi retorni en algun moment el Benito Garrido. Fixeu-vos al final d'aquest paràgraf, li diu la Carme: però que no ho entens, que en Benito no tornarà? No va caldre que esperés l'ambulància per deixar-me baixar, tan lentament avançava. Em vaig quedar al marge i vaig veure encara els ulls plens de llàgrimes de la Carme i una mà que seguia fora de la finestra una bona estona, li va dient adéu. Jo no plorava, avançava contracorrent cap al cor de la meva derrota amb una absurda esperança. Aquesta sensació de derrota absoluta, de desfeta, afectiva, personal, moral, és total en aquest moment. Però se'n va. Se'n va, no vol tornar amb la família, acabada la guerra, conegut l'amor autèntic, res a veure amb el matrimoni, se'n va i es busca la vida. Es busca la vida i, evidentment, la família també la busca.
D'acord? La busca entre altres coses perquè també hi ha interessos econòmics. Ella tenia moltes joies i perquè no perillessin durant la guerra, a nom seu les han portat a un banc suís. Ella dona voltes per la Boqueria, per la Barceloneta, recordeu que allà també hi vam fer cap en la nostra ruta. Vull que us fixeu a la pàgina 331, en el primer punt i a part, enmig d'aquesta desaparició de Carola, ens explica que Rossi, la filla, li diuen Rossi una mica perquè són tots plegats una mica, entre cometes, pijos, en els nens els diuen ri-ri, gi-gi, ni-ni, Rossi, és una manera doncs, de posar en ridícul aquests costums una mica superficials i una mica de classe de la gent burgesa benestant de Barcelona. Doncs Rossi, aquesta nena, la filla, portava l'hàbit dels dolors, la cara pàl·lida, tenia una terrible gravetat. Fixeu-vos que la filla adopta la mateixa actitud que la pròpia Carola quan estava en el convent, una voluntat de santedat, de sacrifici, de perfecció, de renúncia, d'abstinència, que sembla imitar la mare, tot i que ella no ho sap, ho desconeix, però és com si s'anessin repetint d'alguna manera les històries, o com si alguna cosa hi hagués gravada en els gens i de forma inconscient sorgís a cada generació. Bé, la busquen, la retroben, evidentment, i serà fent feines en un bar de la Barceloneta. Pàgina 338, diu, quan Carola va obrir la porta del pati per deixar la galleda de les escombraries a la vora via, va veure en Bertolt Heilbrunn, es va girar ràpida i va veure l'Esteve que s'apropava. No n'he parlat, però vosaltres el coneixeu d'haver-lo llegit. Aquest personatge, Bertolt Heilbrunn, és un personatge doncs, que s'infiltra en la família. Per què? Doncs perquè la família és propietària d'uns laboratoris, diguem-ne uns laboratoris de parafarmàcia, també de productes cosmètics, i aquest personatge d'origen doncs, alemany, com un altre, Kurt Frisch, penseu que hi havia relacions amb l'Alemanya feixista, doncs aquest personatge s'infiltra a la família i ni Carola ni Rossi no el poden veure, però ell, tant sí com no, se sobreposa a l'antipatia d'aquestes dues dones i es fa un lloc enmig de la família. Ara ajuda l'Esteve a trobar Carola i és ell que li ha resseguit la pista i l'ha acabat trobant. I tots dos van a buscar-la. Aquest és l'Esteve Heilbrunn, que està al costat de l'Esteve. Al final del següent paràgraf, la mà de l'Esteve va fer un soroll sec sobre la galta de Carola i ella va trontollar i va caure enrere. Passo a la pàgina següent, és a dir, la bufeteja. La primera cosa que fa quan la troba és abufetejar-la. L'Esteve va saltar dins el cotxe i el va posar en marxa, va girar fent patinar les rodes cap al Passeig Nacional. Recordeu que també el vam veure en la nostra ruta i, per tant, està d'alguna manera ressentit. L'única cosa que fa és clavar-li una bufetada i marxar amb el cotxe a tota pastilla. Avancem i fixeu-vos en la pàgina 341, què se'ns diu? Últim paràgraf. Després d'aquesta trobada així una mica, diguem-ne, de pel·lícula, una mica traumàtica, de bufetada i caiguda cap enrere de la Carola, després d'un temps, quan l'Esteve ja ho ha paït, ja ho ha digerit i ha assimilat que Carola hi és, que l'han retrobada, doncs s'ho repensa tot i pren aquesta decisió. L'Esteve va anunciar la seva decisió als homes de la casa. Va aprofitar que els vells plans acabaven de tornar de Vichy. I anaven a passar algunes temporades. Gireu la pàgina. I diu, papa, va dir l'Esteve, he esperat aquest moment per dir-vos què penso fer. No es va mirar ningú per dir-ho, la Carola tornarà a casa. Per tant, tornen a casa, busquen un nou habitatge, se'n van a un carrer a la part alta de Barcelona, també una casa benestant, una casa molt luxosa, al carrer Iradier, i continua la seva història de matrimoni infeliç. Som al capítol 14 i veurem a la pàgina 346 què és el que passa. Carola es retroba amb Esteve, però també amb la filla, i la relació és tensa. Però que difícil era, sóc en el avantpenúltim paràgraf, era acceptar aquella criatura que havia sorgit del nostre combat. Rossi ens detestava tots dos. A mi,
perquè jo era l'evidència de la immunitat del plaer, és a dir, hi ha una atracció fatal d'Esteve cap a Carola, no pot desmentir, no pot sobreposar-se, no pot sostreure's aquesta crida del plaer que suposa estar amb Carola, i a l'Esteve perquè es deixava seduir per mi. És a dir, els odia tots dos. Ella perquè és la representació del plaer i ella està buscant la santedat, la Rossi, com ho havia fet la mare, i també odia el pare perquè no pot evitar la seducció per Carola. Per tant, la relació és tensa en la família. Anem cap a la pàgina 351 i ara és el moment en què Heilbrunn... Bé, deixem-ho aquí. Abans d'avançar, deixem-ho aquí. Bé, noies, anem a acabar doncs aquest darrer bloc amb els últims capítols i ens havíem quedat en el moment en què es retroba amb la seva família després de passar de la guerra i un temps de la postguerra i retorna al matrimoni per decisió d'Esteve i es retroba també amb la seva filla. La relació, però, és tensa. Aquest personatge que ens havia aparegut, Bertolt Heilbrunn, ara veureu que s'acosta a Rossi per festejar-la i d'alguna manera té la pretensió Heilbrunn de casar-se amb ella. Però Rossi li té una antipatia, ja ho recordeu, una antipatia incontrolada des de sempre, des que l'ha vist a casa seva, i demana a la mare que faci d'intermediària i que, per favor, mediï davant del pare, perquè el pare veu el matrimoni amb molts ulls, perquè això no es produeixi. I aquesta és la conversa entre totes dues. Mamà, per favor, no facis escenes. Estan pel carrer totes dues i Carola ja li ha vist la intenció a la seva filla. L'hauria bufetejada de bon grat, ara que la tenia enfront meu, tan alta com jo, una altra dona. I de sobte vaig pensar clarament, fa 18 anys que va venir al món per a tu sola, però tu la vas baratar, és a dir, d'alguna manera no va aprofitar el do de la maternitat. Igual que va fer la teva mare, és a dir, la pròpia de Carola, ella saltant per la finestra, tu adquirint un sostre per sempre. És a dir, la mare no tenia ni ofici ni benefici i era filla del porter, i Carola sí que ha intentat construir-se un cert benestar, una certa envoltar-se d'una certa riquesa material, un sostre per sempre, una seguretat econòmica i, per tant, independència. Per això ha abaratat la filla, és a dir, no ha explotat tot el gust que podria tenir la maternitat. Aquesta és la seva reflexió. Avancem una miqueta i ens situem ja a l'últim capítol. Mireu que l'últim capítol representa el següent. Carola, tornada a incorporar al matrimoni, viu en una mena de presó. Hi ha un moment en què fins i tot intenta suïcidar-se, té problemes per dormir i ingereix moltes pastilles per adormir-se i l'han de portar a l'hospital, però se'n surt, se'n salva. Comença el capítol 15, que ja és l'últim, després d'aquest intent de suïcidi, amb aquest resum que tornem a llegir. On conto el meu retorn a la vida després de l'intent de suïcidi i de com faig pell nova, és a dir, es va curtint, es va acostumant fins i tot a la infelicitat. Surto a la carretera i me'n vaig. Un bon dia, en una reunió familiar, tenien una casa d'estiuets que s'havien comprat a Roses, decideix marxar, definitivament, per sempre, lluny, a París. A París, l'any 1951, em disfresso d'hongaresa i descobreixo la primavera del nord, la dolcesa de la cambra encatifada amb l'estufa que crepita, la immensa llibertat de no ser ningú, no la coneix ningú, no té lligams familiars, de ser jo, Judith Nagy, un altre nom que s'ha inventat, que és una altra cerca d'identitat, sempre perseguint la llibertat personal. La mestressa d'un restaurant car, que es posa de moda, munta un restaurant a París i ho tira endavant. Em deixo guanyar per la tendresa, però serà per última vegada. Coneix un jovenet, un tal Adrian, i amb ell manté una relació, però sap perfectament que és una relació absolutament provisional i que no té recorregut, que no anirà més enllà, és a dir, que no tindrà història. Agafem la pàgina 361 i veurem la creació d'aquest bar, d'aquest restaurant hongarès. Hi ha una referència literària que li empeny. El restaurant es dirà
chez Joaquim, Joaquim, d'acord? En memòria d'un escriptor que va llegir a casa de la senyora Reinal. Fixeu-vos què diu. A pàgina 361, chez Joaquim, d'acord? I mireu a partir d'un punt i seguit que diu: era una vella lectura dels temps feliços a casa la senyora Reinal i me n'havia quedat una tendresa especial per la terra hongaresa. L'autor és hongarès. La novel·la que jo recordava en el paper rascós de la col·lecció de la Renaixença es titulava La dama dels ulls de mar i l'autor es deia Maurice Jokai. Em recordava La dama dels ulls canviants com les aigües del mar i una sentència de l'autor protagonista que deia, aquesta és important la sentència, perquè fa referència a la visió del món de Carola. Més o menys, que sempre cal que deixis al plat les últimes cullerades, les més bones, les més desitjades. Cal que t'aixequis de la taula abandonant el festí perquè esgotar allò que desitges és la condemna a mort. Mai més no he tornat a trobar Maurice Jokai, que deu seguir relligat en pell aquells llibres de cobertes gruixudes i elegants, amb les inicials E.R., Eusebi Reinal, que és el marit de la senyora Reinal. Ell, de fet, no es diu Reinal, es diu Bertolozzi, la senyora Francesca Bertolozzi, però li diuen Paquita Reinal perquè assumeix, queda assimilada al nom del marit. El marit és E.R., Eusebi Reinal, a la biblioteca dels Reinal, al portal de l'Àngel. Aquest, per tant, és l'origen del nom del restaurant en què, d'alguna manera, es buscarà la vida a París. On coneixerà aquest Adrian? D'acord? Fixeu-vos en la pàgina 367, en què el noi, un jovenet, aristòcrata de París, li diu en un inici de guionet de diàleg, de guió de diàleg. I com et penses que és la gent jove? Les dones joves que tinc a l'abast o saben tan poc de viure com jo o són unes dones tan velles com la meva mare, una senyora aristòcrata, disposades a enviar-te a la guerra perquè els demostris la teva virilitat mentre elles es queden a recer, vol dir a casa, fent confitura de poma. Tu ets diferent, li diu a Carola, i és important veure Carola definida per un altre personatge, en aquest cas Adrian. Tu ets un animal despietat i salvatge, perquè no es lliga res ni amb ningú, sense instint de possessió, per fer fortuna. Només està dedicada, la seva única obsessió salvatge és fer fortuna. Per això, d'alguna manera, deixa tots els plats, com aquella sentència del novel·lista hongarès, deixa tots els plats a les acaballes, però no acaba d'esgotar-ne el contingut, no acaba d'assaborir tot el plaer de menjar-se'l completament. I sempre hi ha, d'alguna manera, un aixecar-se de taula abans d'acabar el festí. És un anar tastant tots els plats fins a trobar el definitiu. Aquesta ha estat, d'alguna manera, la trajectòria de Carola. 368, d'acord? Continua amb l'Adrian. Judit, sóc en aquest diàleg, em va dir, recordeu que ara es diu Judit, la nova identitat, digue'm una sola raó, una de sola, que em demostri que val la pena de viure. Jo vaig fer un esforç per somriure-li i li vaig aclarir, acariciar el cabell crespat, embolicat, arrissat i ros. No n'hi ha ni una, tresor. I aquest personatge també se suïcidarà. Ella ho veurà venir, perquè és un noi que sembla abocat al suïcidi, però aquí acaba, d'alguna manera, la seva estada a París. Acaba amb la mort d'Adrian i el retrobament d'un nebot, un tal Gigi, que la va a veure i bé, li parla de la família. Al cap d'uns dies d'aquest retrobament rep una carta d'Arnau Plans, un dels familiars, que li diu: estimada Carola, l'Esteve és mort, que el cel sigui. Soc a la pàgina 371. Hem obert el testament i et deixa hereva de tots els seus béns. Has de venir. La Rossi, la filla, vol impugnar el testament i nosaltres volem dissuadir-la'n. Evidentment, la filla se sent molt ofesa que no li hagi tocat res. Després de la carta, continua: la Rossi i jo ens hem posat d'acord davant de notari, s'entén, no d'acord personal, sinó legal, han arribat a una entesa. Sempre he pensat que l'Esteve va redactar aquell testament pensant en la Rossi, fent-li pagar la insubmissió i sobretot l'existència d'aquell beneit d'en Ramon Darder. I jo em vaig trobar al mig.
El Ramon Darder és un personatge una mica cràpula que apareix al final de l'obra. És un fresc que primer havia estat, diguem-ne, embolicat amb la tieta de Rossi, i després, quan va veure que la Rossi era filla d'un home ric, doncs s'hi va acostar i la va pretendre, la va festejar, fins que la Rossi en va caure enamorada i s'hi va casar, tot i l'oposició radical del seu pare Esteve Plans. Per això diu Carola que li fa pagar el casament amb Ramon Darder i per això l'exclou del testament. O potser, raona la mateixa Carola, l'Esteve no s'havia desfet mai de mi i amb poca traça i amb dolor m'estimava. Potser per això també l'anomenada hereva de tots els seus béns. I amb això acabem. Anem a l'última pàgina, la 374, reapareix aquesta figura del Cosme Tudurí, que hi hem trobat al principi, el que li va marcant com han de ser les memòries, perquè ell és l'editor i vol fer-hi negoci, naturalment. I quan ara representa que ja arribem al final i ha llegit totes les memòries, li diu, molt bé, escapçarem això i allò, escurçarem aquí i allà, naturalment perquè sigui un producte de venda, perquè sigui una mica best-seller, doncs necessitem fer-hi reformes i ho arreglarem a la nostra manera, a la manera que tenim els editors. Agafo el darrer diàleg que diu, mentre sopàvem, en Cosme m'ha dit, i què faràs ara, Carola? Realment tindràs la impressió que t'has quedat sense feina, amb què ocuparàs el temps? Escriuré una novel·la. De veres, de què tractarà? Faré una novel·la amb tots els trossos que us han sobrat. Per tant, tenim la consciència que aquest relat d'alguna manera és absolutament fictici, és tot ell un flashback i és una escriptura deliberada i volguda. Per tant, estem davant fins i tot d'un narrador que ens explicita la seva intenció d'escriptura, la seva intenció de posar damunt del paper, de fer, de posar negre damunt del blanc el que han estat les seves vivències. No s'amaga aquesta intenció d'escriptura, sinó que és explícita. I això, d'alguna manera, és el que emmarca la construcció de tota l'obra. Fins aquí, noies.